Doncs es tracta d'una metodologia d'aprenentatge que es basa en que partim de situacions reals per desencadenar tota una sèrie d'aprenentatges. Doncs, de manera que el procés d'aprenentatge sempre comença amb una situació real i a partir d'aquí els estudiants, a través del treball col·laboratiu, doncs van analitzant aquella situació, identifiquen què necessiten aprendre per poder resoldre doncs, totes les qüestions que estan relacionades amb aquesta situació i aprenen a buscar informació, analitzar-la, processar-la, per tal d'elaborar unes respostes relacionades amb aquesta situació problemàtica. Bueno, en primer lloc, jo destacaria que treballant a partir d'un context real genera molta més motivació. D'entrada, s'impliquen molt més en el seu propi aprenentatge i bueno, ja es veu doncs, que estan més motivats. Després, és molt important que a través de tot aquest procés que fan es treballen moltes altres competències que no es treballen en altres metodologies. Competències de treball en equip, sobretot de pensament crític, de la regulació del propi procés d'aprenentatge. També es treballa molt habilitats comunicatives i són competències clau després pel seu futur professional. Així doncs que simultàniament estan adquirint una sèrie de coneixements que tenen a veure amb la seva disciplina, però també desenvolupant totes aquestes competències. Si mai ha treballat en aprenentatges amb problemes, sobretot li recomanaria que anés amb la voluntat de cedir tot el protagonisme en els estudiants, que vagi amb ganes d'escoltar-los, d'ajudar-los a avançar en les idees que ja tenen els estudiants, i amb mentalitat d'aprendre amb els alumnes. És una metodologia que va sorgir de les ciències de la salut, no? es va idear en el camp de la medicina, de fet, i que té molt sentit en disciplines que tenen un perfil professional molt clar, perquè ja parteixes de situacions professionals molt clares i llavors l'estudiant doncs, es pot sentir molt identificat i interpel·lat amb els casos. Això no treu que es pugui utilitzar també amb altres disciplines, però sí que s'ha de tenir una mica en compte que és un tipus d'aprenentatge una miqueta més desestructurat que d'altres models i que depèn doncs, de per quins temes, si necessiten doncs, una cosa molt més guiada, doncs, potser no és la més apropiada. Però s'ha utilitzat en moltes disciplines molt diverses i jo crec que sí, que es pot utilitzar, però potser per temes concrets que necessitin més guia, doncs jo recomanaria altres metodologies.